Skoda Horro Import. Vehículos eléctricos. Modelos ENIA y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos Sub, Kamik, Karo Kikodiak, Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía. Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Horro Import. Frente Dulcesol. Skoda Horro Import patrocina el Magazín de telesafor. Hola, què tal, com està? Nosaltres encantats de continuar un dia més, una setmana més, a esta cita amb el magazín, per això estem així, en l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia. Eh, arriba les èpoques de Nadal, de Reis, és a dir, regals, regals i més regals. Podríem dir que un dels regals estrela ja comença a ser el dron. Sí, el dron. Eh, no és el mateix volar un dron, que volar una melotxa, un cachirulo. Hi ha més aspectes a tindre en compte. Sobretot, saber diferenciar entre un dron que és un joguet o un dron ja professional, si té càmera o no té càmera. Nosaltres, eh, en la segona part del programa, anem a veure el reportatge que hem gravat en el Col·legi Sant Francesc de Borja de, de Gandia en una de les xerrades que ofereix la policia local de la ciutat d'Ucal, parlant d'això, de drons normativa, el que es pot o el que no es pot fer. Interessant, parem amb responsables i també amb els docents i alumnat per veure com estan rebent aquest tipus de, de xerrades. Serà la segona part del programa perquè en la primera, de si no res, anem a parlar de diversos temes. El dol a aquelles persones que no estan en Nadal, autolesions i suïcidi o adaptació a les diferents etapes del de desenvolupament. Són temes d'un cicle de xerrades per a famílies, eh, per tota una experta psicòloga i anem a conèixer els detalls, aquests temes que ens arriben de la mà de l'AMPA del Col·legi de Simat. Abordem ja el primer assumpte en aquest temps de, de magasin. Cada vegada les aules són uns llocs que obrin més les portes a xerrades, eh, pues presentacions de persones externes a la mateixa comunitat educativa per a ampliar aquesta eh, formació, no? però no només de l'alumnat, sinó també de tota de tota la, la família. És el que passa en el Col·legi Baidigna de Simat, d'esta zona, eh, que ha iniciado por primera vegada una charrada un, un ciclo de charradas no agradecidas a las familias de la madre total una experta pero primer presenté a la presidenta de ampa de simat carmen moreno carmen molva bueno hola buenos días y comentaba que este ciclo de charradas lo posadas en más de total una experta psicóloga maika castro qué tal cómo estás hola muy bien dani ¿Y tú cómo estás un placer reencontrarnos sí otra bueno, vez positiva tu vida Exacto. compartimos esa experiencia sí, sí. Sí, sí. en radio candil ser con esa sección para ajudar, no, a persones que lo necessitaven. Eh, i ara este ciclo de charrades entre mans. La primera pregunta, com surgís? Eh, quan esta esta iniciativa de charrades per a famílies. Va a començar el 20 de d'octubre. Ara recordarem un poc les pròximes cites, però com, com Fent-se un cafè, berenant? No, va surgir preparant les activitats que anàvem a durar al, al cap eh ah. durant el curs i en aquests dies va eixir en la tele, en les notícies, eh, les violacions grupals que havien hagut sí. i havien també pues, detectat un consum mal de substàncies addictives per la zona i com a mares i pares pues, ens preocupava. Clar. Aleshores vam decidir pues, que alguna cosa anàvem a fer i havíem parlat ja amb Mike alguna vegada i vam dir, doncs, pues, bueno, pues, que millor que Maica, que no? Millor que Maica. Eh, bueno, m'ha dit que sou una ampa prou inquieta i sí. amb molta, molta iniciativa. <laughs> està bé, no?, això d'ampliar no? l'oferta eh, en l'escenari del, del col·le. Sí, és, alguna, és una cosa que no s'havia fet mai, no sabíem ah. si, quina acollida anava a tindre. De moment duguem dos xerrades i les dos xerrades han tingut molt d'èxit i ah. la gent ens pues, mos diu que, que està agradant, que està ah. agradant a muntó esperem que, que continuï i que, que tot el que portem a, tot el que enfoquem pues, que tinga el mateix èxit. Que tingui el mateix èxit. Bueno, hem de dir eh, que està adreçat no només a, a pares, mares dels, de l'alumnat del, del centre Valldigna de, de CIMAT, sinó que és per a públic en general. Eh, doneu una, un correu electrònic, una adreça per a poder inscriure's i anar un poc a la resta de xerrades que falten, que estan pendents, que ara anirem repassant una a una. ampa.feipbaidigna.gmail.com és tan fàcil com a través d'aquest correu inscriure's Correcte. i fer eh, pagar la descripció, que són 10 euros per a públic en general, i, i, i acudir, no? És sí. això, simplement. Sí, sí. A més, tenim un servei de ludoteca ah, important. per tindre els xiquets, perquè, clar, moltes de, de les activitats que fèiem pues, trobàvem el, la barrera de que eh, els progenitors no podien vindre perquè no tenien en qui deixar els xiquets. Clar. I aleshores, pues, en col·laboració amb l'Ajuntament, hem ficat un, Fantàstic. un monitor o dos monitors en depèn dels xiquets que vinguen ah. i, i així n'estan ells entretinguts no. mentre nosaltres fem la xarra tranquil·les. No hi ha excusa dir, que no sé no. què fer o no aguantaran els meus nanos no, no, no. allà en les xerrades. Eh, vull que entre els dos en comenteu, Eh, bueno, el objetivo yo creo que está, está clarísimo, ¿no? que es a profundizar y aclarar esas preocupaciones, ¿no? Eh, ...posar yum a esos eh, problemas. ¿Cómo decidimos los contenidos?... ...se Supongo que ahí será una barreja entre los dos. Y le digo, Maika, queremos estos temas. ¿Cómo pues fue lo fácil, fue facilísimo, ¿verdad? <laughs> Quedamos un día en un parque, allí las madres conmigo, y entre todos decidimos, o sea, una cosa muy natural motivado por las inquietudes que tenían la, los, las madres y, y padres de, de allí. De Entonces, tíos. fue muy gracioso, porque venían unas e iban otras. Ay, mira, que me tengo que ir, ya, ya he dado mi opinión, ahora me voy, ahora venía otra. <laughs> o sea, fue una tarde, para mí, larga, en el sentido de que muy, muy amena, productiva. claro. Y, y lo bueno es eso que, que un poco se mojaron, que normalmente para estas cosas los padres no se implican. Sí, y ellos sí. son... ...la verdad es que son un AMPA... ...muy poco usual... Sí, ...desafortunadamente porque ojalá todas fueran igual... ...sí, ¿no? sí, sí, porque los colegios normalmente son entidades cerradas... Sí. ...es decir, es el colegio y tal... ...no, no, a esto lo hacemos para el colegio, para los, las familias... ...por supuesto, pero también para la gente del pueblo... Para, ...y para todo el mundo que quiera venir... Mm. ...entonces por eso digo que es poco usual... ¿no? ...así es, bueno, todo va a arrancar el 20 de octubre... ...la primera charrada, eh, cómo abordar la sexualidad en familia... Eh, Fano res, el día de la prevención de abusos sexuales. Claro, son, son dos temas eh, que se han de hablar, ¿no? Y sobre todo en en edades. Sí. sí, sobre todo yo creo que la primera charla causó un gran impacto porque era hablar de, sobre la sexualidad eh, en la en familia. Ah. Pero claro, ellos como padres y madres no sabían realmente lo que está pasando actualmente. Sí. Con, en los chavales, porque tienen el móvil eh, a muy temprana edad y lo primero que hacen es ver pornografía. Sí. Y la pornografía que hay hoy en día pues, es pornografía violenta y qué impacto tiene eso en los niños. Porque claro, hoy en día, sobre todo en los pueblos, el primer regalo o el regalo estrella en la comunión es el móvil. Sí. Entonces te ves niños de 9, 8, 9, 10 años, depende. De, de, de la situación con un móvil y que tienen acceso a una serie de contenidos que ellos no están preparados. Mm, Entonces, es. era sensibilizar y creo que le sensibilicé bastante, sí. ¿verdad? Impacto, sí. impacto. Va a impactar mucho ah. Y va a agradar Mol. De fet, a la segunda charrada va a venir más gente que a la primera. ¿Que a la primera? Buena señal. Sí. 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 Eh, y a mí es abrir la, la, la finestra, ¿no? Eh, porque después de esas que pudo hacer eh, que fa Maica, es um, eh, encetar el debate. entre els pares Correcte. i mares Eh, perquè esta és es una de, les, de, de moltes activitats que feu no? en el en de l'AMPA. Sí. Eh, què més oferiu no? per, per allò de, de fer comboi entre pares i mares en la comunitat educativa? Nosaltres tenim unes activitats que sempre, tots els anys, les fem. Eh, a finals de gener celebrem el Dia de la Pau. L'AMPA, en companyia d'esforç, pues doncs fem entrepans de pau i sal que donem a tot l'alumnat del col·le i l'alumnat del col·le porta una mínima quantitat d'un euro Mm. i la replega de tots aquests diners va a una organització benèfica tots els anys, cada any a una, a una d'elles. Sí. Després també col·laborem en la Festa del Rei, organitzem pues, que vinga el rei Mac al col·le i que els xiquets li puguen donar la carta a tots ah, els, els xiquets. Ah, jo pensava que de la monarquia. No? <laughs> el, rei, el rei Mac, que quede bé clar. El rei Mac, el I també fem la festa de final de curs, però després tots els anys anem canviant. Pues, ah. Este any hem fet les xerrades de Maica, també ah. col·laborarem en la Setmana Cultural. que tenemos previsto hacer alguna cosita en ella, pero cara está por definir. cara puede hablar de ella, ¿no? Mm, está en proyecto. está en proyecto. Y ahora, hasta bueno, pues también hacemos ah. durante todo el curso no paremos Y mes que supongo que tiene sí, en el CAP. Sí. Eh, 15 de diciembre, el DOL a aquellas personas que no están en Nadal. Eh, Consideras oportuno, ¿no? Necesario hablar sí. con esta mesa sobre la mesa. yo este creo que tema. además la... La fecha clave fue la época de la pandemia, es decir, nunca se había hablado de muerte tanto como se habló y de muertos. Aparecían muertos sí. en todos los lados. Entonces, claro, como adultos sí que estamos y no siempre se está preparado para hablar de este tema, porque hasta que no te toca, pues no sabes cómo te va a afectar y qué hacer. ¿no? Con los niños es mucho más complicado, porque dependiendo de la, de la edad, en el desarrollo vital, pues lo entienden de una manera u otra. Entonces, sí. ¿qué pasa? Que los padres no saben cómo explicarle eso a sus niños. Entonces, claro, eh, llegan las navidades y eh, está habiendo muchos fa fallecimientos. Digamos que la pandemia ha dado pie a que sí. un tema tabú, igual que el del sexo, es la muerte. Pues hay que, que mm. hablar de ello. Así es. Eh, ¿Normes y límites en la IAR en la es un altre, un altre tema sí. que poses damunt de la tabla? Sí, porque cada vez hay menos. Es sí. decir, eh, yo creo que cada vez se ponen menos límites, los niños se piensan que esto es jauja, todo cuesta más a los padres poner límites, decir que no y es muy necesario, porque fíjate hasta qué punto es necesario, que yo he tenido niños y me han dicho, es que mis papás, mi, mi papá y mi mamá no me quieren porque no me ponen límites. No uh -huh. me castigan. O es como una sensación de que no se, se preocupan. Exacto. Entonces mm. los padres no son conscientes de eso. Uh -huh. Hay que ser conscientes de, de estas cosas. Así es. Bueno, abusos de drogas, evidentemente, ya hace referencia a Carmen, eh, en el ámbito escolar siempre, bueno, siempre, de tanto en tanto suelen aparecer esos problemas, Calprevindreu, pero eso uh -huh. a educación en positivo. Eh, claro, eso me lleva a pensar en positiva tu vida, ¿no? Sí. Eh, educación siempre en positivo. Sí, eh, venimos de una cultura muy punitiva, es decir, se castiga, se ha castigado mucho en esta sociedad. Entonces, hacerlo en positivo cuesta porque no se tiene costumbre y al final es crear un hábito porque se castiga lo que se hace mal, pero no se premia lo que se hace bien. Sí. Entonces, un poquito va por ahí el tema, que hay que educar en positivo en el sentido de que reforzar aquello y valorar, porque ahí puedes matar varios pájaros de un tiro, fomentando la autoestima, eh, creando autonomía, pensamiento crítico, son muchas cosas que abarca el educar ah, en positivo. Claro, lo de fomentar autoestima nos lleva un poco al azar con esa charla de abril prevista Autolesiones y Suicidio. Sí, es otra pandemia que está habiendo. O sea, estamos hablando de que en España hay una media de 11 suicidios al día eh, y cada vez se ve más en edades más tempranas, que es lo, lo llamativo. Sí. Los rangos van entre igual 9, 10 años, los niños ya tienen pensamientos suicidas, entonces muchas veces empiezan por autolesiones, a veces fantasean sobre el suicidio y a veces lo llevan a cabo. Lo llevan a cabo. i l'última xarra en maio, adaptació a les diferents etapes del desenvolupament. Com a mare costa adaptar-se. Costa molt. El desenvolupament de Costo les molt. criatures. Molt. Eh, jo suposo que serà important escoltar el que puga dir també en aquest cas sí. Maica, no? Sí. Eh, este, esta xerrada ve més perquè des de CIMAT els xiquets quan canvien d'etapa, que passen de primària a secundària, canvien i se'n van a tavernes. Ah canvien, entonces és un canvi molt gran, molt dur, sí. molt dur. També estan després els canvis perquè els xiquets i les xiquetes tot és un canvi constant sí, i per, sí. a, per a nosaltres com a pares també, ah però això venia exactament per... Per, per ese, més, ese sí, canvi, no? Ese desplaçament. Sí, els canvis que tenen que, que portar els ah. xiquets. eh, Carmen, des de quan l'AMPA eh, del, del col·le en CIMAT i, i tu com a presidenta... L'AMPA, abans es dia APA, Associació sí, sí, de Pares sí. d'Alumnes. APAS. Ara ja comença a dir-se AFA, Associació de Famílies d'Alumnes. Mm. Eh, pues en Simat està des dels anys 80. Mm. I jo sóc membre de l'AMPA pues, des de 2005-2006. Sí. Però presidenta 2020, ah que Glòria, que era l'anterior la, presidenta, pues, va tindre que deixar de, De estar, porque es serán ya será en el instituto, sí. pero Gloria portaba toda una vida ahí. Ya tocaba el, el, relevo. Sí, tocaba el relevo. Y todo finalizará en junio, eh, clausura y taller, supongo que un taller más, más, dinámico. más dinámico, ¿no? Uh -huh. Sí, eh, un poco es recoger la experiencia, hacer una pequeña memoria de lo que ha sido y la repercusión que ha tenido. Sí. Y, y bueno clausurarlo con algo algo bonito ya que estamos en verano y, y ya lo iremos pensando porque todavía sí, no lo todavía, tenemos todavía, queda sí, sí. Una, sí. cuántos alumnos ya en, en el cole es un cole muy familiar son dos alumnos muy poquitos sí es es un colegio sima. muy bonito porque como está en, la, en el pie de la montaña sí. suena como la música sí. Sí. <laughs> sí. <laughs> sí. y es, es muy acogedor la verdad no da la sensación de cárcel porque muchos colegios están vallados de arriba sí, a abajo el y muro da... para separar. exacto entonces la verdad es que es es un colegio muy peculiar que yo tengo mucho cariño además <laughs> bueno perfecto pues de recordar el, el mail no para participar no es condición sine qua non el formar parte del Ampa del Cole de de Simat es Ampa Ceip Ven, Maika, Carmen eh, bueno, como psicóloga supongo que ves estas necesidades y muchas más ¿no? en el ámbito escolar, Maika. Eh, yo empecé en esto hace unos poquitos de años pues que, sí. <laughs> y la verdad es que la evolución ha sido, o sea, hemos pasado de al psicólogo a los locos, ahora cualquier cosa estamos ahí y yo creo sí. que eso es muy importante el tener bueno. la figura de un psicólogo igual que se tiene un pediatra desde muy temprana edad exacto exacto antes incluso era un tema tabú se escondía como si va a estar psicólogo pensarán que no sí, sí, a sí, más sí. pero cada vez es sí y además ahora somos yo creo que recurso indispensable Así los es. padres cuando no saben qué hacer lo tienen ya muy interiorizado y dicen vamos a llamar a un psicólogo mm. o a una psicóloga Així és. Pròxima xerrada, 15 de desembre, el dol a aquelles persones que no estan en Nadal. Maica, Carmen, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Un plaer estar a la i recordem ampaceipvaidigna.gmail.com També estan en Facebook ampa -by digna els pues sí. poden trobar també i ahí estan formes de contacte, informació. Moltes gràcies. Gràcies a ti. Fins la pròxima. Moltes gràcies a ti. Gràcies. I ara ja ràpidament ens anem d'un col·le a un altre col·le, així en Gandia. A Sant Francesc de Borja, perquè ahir s'ha parlat de la mà d'uns experts, la unitat de drons de la policia, unitat Fénix, de la policia local de, de Gandia. Hem estat allí en una aula amb ells per veure la reacció dels nanos davant d'una xerrada per parlar de drons. Anem a aprofundir en el món dels drons perquè cada vegada està més present com a regals quan arriben sobretot aquestes festes de Nadal i de Reis. Anem a parlar amb diverses persones responsables de que tot estigui correcte. Així tenim la gent escrita la unitat de drons de la policia local de Gandia, Pere Torres, Pere, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, què tal? Bueno, ara després aprofundirem, però vas a començar jutesto preparat per a començar la la classe, però deixar ben clar estan exaltats els xiquets. Sí, ja heu vist que només hem començat a traure drons, així l'ambient s'ha anat amunt, amunt, mm. i ara veurem com es controlem. Bueno, ara escoltes com planteges la, la classe, la xerrada, perquè hi ha molt no, a dir en el món dels drons. Eh, claro, toda esta iniciativa arranca desde la policía local, a menos del Departamento de Seguridad del Ayuntamiento de, de Gandía. Eh, así tenemos eh, para Abe y para Ade eh, que es el encargado de donarles eh, charrades en las centres escolares, pero eh, tenemos a un inspector responsable de la unidad de dron Phoenix. Ella es Rafa Chaverí. Rafa, ¿muy buenas noches, ¿Qué tal, vesprada. Bueno, y estás acompañada por el comisario principal en CAP de la policía local, José Martínez Espasa. ¿Muy buenas noches, Buenas Bueno, eh, comissari, és important, no?, el que esteu fent així, no només parlant de drons, sinó per a que els escolars, els més jovenets, coneguen el treball de la policia local de Gandia. Exacte, Insisteix que en el concepte de la prevenció, les noves tecnologies als xiquets i xiquetes de la nostra ciutat ja els arriba eh, des de ja, de manera que és molt important que comencen a, a treballar en, en algunes, diguem, en alguns objectes que van a trobar-se eh, en la seva joventut. De manera que el tema del dron està ahí, les noves tecnologies estan ahí, hi ha una protecció d'imatges, hi ha una utilització i una normativa que cal respectar i per nosaltres és important que ells ho aprenguen diguem, positivament, no? diguem, com a prevenció, com una manera de que ells ho coneguen no? abans de, de que comencen a, a tindre, no? perquè arribarà, arribarà pronta, perquè ja, ja està així sí, aquest fenomen. Sí. Bueno, esa paraula clau, no? prevenció, és important. Eh, Rafa, Unitat de Dross Fènix en la policia local. Eh, parles un poc de la unitat, des de, des de quan està en la policia local està unitat? Esta unitat es va crear eh, quan va iniciar la pandèmia per un tema de vigilància eh, i per recolzament de, de més unitats, per compliment de la normativa i en el tema dels espais naturals. Ha eh, arribat ara, hem arribat un moment que tenim nou pilots formats que poden atendre en, en qualsevol moment, en qualsevol operativa, principalment les operatives que fem són eh, col·laboració amb bombers en incendis, que és molt important en l'inici de l'incendi tindreu una, una vista cenital aèria de l'expansió fins on aplegue l'incendi i poder atacar l'incendi per un costat o per l'altre, que ja hem tingut en dos en Santana, en, en els Mareig de Rafael Caí, també està col·laborant i ha ja sigut molt eficient. I després, principalment, també en, en altres operatives com el recolzament a les unitats de trànsit, a, a altres departaments com urbanisme, eh, búsqueda de persones també en la zona de Pla Xiquet, han trobat també una persona que també estava desapareguda per allà per la zona. És un... un és un molt gran el, el, el bus que li podem donar i de moment està, estem tenint-li tenint, -hi, tenint, -hi, tenint -hi profit. Estem aprofitant aquest recurs, eh, que és fonamental, no?, l'ampliar el, el els recursos a disposició de la policia local de Gandia per a eh, aquesta prevenció i, sobretot, per a, per a actuar i amb el recolzament del tron, aquesta actuació de la policia local de Gandia de dia i de És, eh, vamos, és una meravella. Sí, a veure, la idea és intentar contar en la, la, màxima capacitat possible, no? la màxima eficiència. Eh, cal tenir en compte que quan no existia aquesta ferramenta, les possibilitats de poder abastir, abarcar una zona molt ampla per a poder distribuir policies, bombers o protecció civil, qualsevol, eh, diguem, feia falta una quantitat de, de personal enorme. D'aquesta manera tenim una seguretat també en el treball a l'hora de, de desplegar eh, vehicles, de desplegar recursos, fer controls, tot això ens donar, diguem, eh, unes avantatges que fa escassament uns anys no, no teníem, no? Per tant, eh, és molt important que nosaltres també ens sumem a, a aquest treball. En, en este cas, un poc ja la part més, eh, aquesta de, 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 la, la, teua, el, la teua experiència, no?, com, com a gent, eh, arriba el dron, eh, arriba la unitat, eh, haurà sigut eh, un posar-se al dia i T'has sorprès eh, tu, quan has començat? Perquè tu tenies algun contacte amb el món dels drons abans d'estar aquí. No, a nosaltres per actitud personal vam treure... Va, és un món que vas començar a agradar-nos agradar i, i ja vam fer un grupet de gent que coincidia en, en aquestes afinitats. Volia, volia prendre, van tenir que traure cadascú el seu títol específic, perquè és un títol específic normativa aèria, encara que pareix molt fàcil, és molt enfarragosa, i hi ha molta gent que, que ignora la normativa fins on pot aplicar. Aleshores, també oferim, eh, quan la gent es pregunta, oferim eh, molta informació de què, què es té que fer i què no es té que fer. I una coseta que, que també eh, vos dic és que si us seguiu per les xarxes, veureu eh, en els esdeveniments que estem, es veu les imatges que són, són molt boniques i tenim un recolzament aeri de, de, de l'esdeveniment. Està molt, molt bé pues, eh, comissari, inspector, moltes gràcies. Eh, anem amb més parts implicades en esta, en esta xerradeta, en este col·legi de Sant Francesc de Borja. Gràcies. gràcies. Bueno, dèiem que tot això es du a terme, aquestes xerrades en, el, en les aules, no? en les altres escoles de Gandia, eh, gràcies a aquest treball conjunt de la policia local de Gandia i l'Ajuntament de Gandia a través del Departament de Seguretat i per això s'acompanya la regidora de Seguretat, de Seguretat, Lídia Mora. Molt bona vesprada. Hola, bona, bona vesprada. Lídia, suposo que és un plaer no? comptar amb, amb un cos com la Policia Local de Gandia tan implicada i ara es parla de drons però eh, porteu a les aules totes les línies de treball per apropar encara més la policia local. No? Sí, jo crec que portem, bueno, ve fent-se una feina molt important, no? de que la policia local de Gandia sigui una policia de proximitat, que estigui molt a prop del ciutadà, i jo crec que aquesta via d'entrada a través de centres educatius és molt important, perquè pues, bueno, els xiquets des de ben menys tenen un contacte prou estret en, en, els agents de la policia, veuen a la policia com, com un aliat, no? com una persona de confiança en la que se poden recolzar per a solucionar els seus problemes, Y bueno, pues en este tipus de charrades, pues a través del agent tutor o en este cas a través de les unitats més especialitzades que que se poden demanar en a través del llibre este que tenim d'accés a centres educatius, pues bueno, la policia local està aconseguint apropar-se a centres, eh estar en contacte amb els alumnes i explicar quina és la seva tasca, que és una tasca jo considero que molt important, molt rellevant i que, i bueno, que pot ajudar a, a, tots els ciutadans de la nostra ciutat. Eh, Lídia, jo no sé, jo reconec que mai he utilitzat un, un dron. Eh, tu has, usat, has, posat, has, volat algun dron? No, no, tampoc l'he utilitzat, la veritat, i sí que, com estava comentant abans Rafa, no? és, de veres que hi ha una normativa darrere sí. eh, que, que s'ha de conèixer, perquè el fet de no conèixer-la no, conèixer no, conèixer no, no ens eximís de complir-la, i jo encara no, no atrevit perquè no tinc aquesta ficció, però sí que de veres que és molt interessant perquè és una ferramenta que és molt útil, que que, que ens ajuda també no, a projectar una imatge molt positiva de la nostra ciutat, com se comentaven en esdeveniments esportius, en, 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 actuacions que se fan en la nostra ciutat, festivals, les imatges que se poden aconseguir en aquest tipus de ferramenta des d'una vessa, no, diríem, turística, eh, són molt interessants i bueno, nosaltres utilitzem la ferramenta pues, eh, més per una llavor no, de, de, de tasca, no, de, de poder fer millor la, el treball que té que fer la policia, en les seues actuacions, en incendis o, bueno, com se comentava, en búsqueda de persones, però però, però bueno, jo encara no, no, no m'he animat i, i, bueno, sí que és de veres que a través de la unitat també se dona un poc d'informació al ciutadà quan se demana el poder utilitzar-lo i s'expliquen se, se quins són els passos per a poder fer-ho en garanties i en condicions de seguretat. Lídia, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Seguim nosaltres, per capaç de que comença la xerrada, volem parlar amb la gent, amb Pere, que s'encarrega d'impartir, de deixar les coses ben clares a estos xiques i xiquetes. Bueno, tornem amb Pere Torres, que és la gent eh, escrita a la unitat de, de drons de la policia local de, de Gandia. Bueno, ja estàs eh, ja ben preparat per arrancar la, la xerrada. Eh, eh pots donar-nos un poc més de detall de com vas a deixar clar, clares les diferències entre els drons? Què és un joguet? Què no és un joguet? Eh, com ho planteges? Bona vesprada. Doncs pues mira, eh, princes... Només començar la xerrada el que fem és eh, preguntar-los què és un dron. No? Per a d'ells el dron bueno, té una, una imaginació descomunal, improporcionada, i, eh, i diuen que és una cosa que vola, que grava i capta, troba lladres, a les persones malignes, i es crea molta curiositat. No? Eh, malauradament és una... És un vehicle, no està tripulat, eh, es, eh, pilota en una emissora eh, i eh, s'ha de complir una normativa és molt important que els quede i això és el missatge que intentem transmetre-los no, a degut a les edats, en aquest cas de primària, que oscil·len entre 6 i 12 anys, pues, en un llenguatge que ells ens puguen entendre perfectament per a saber què és i què no és un joguet. Eh, com així, podeu, per veure, exemple... veure, sí, com podeu veure, així tenim diversos tipus de dron. Eh, estos podrien considerar-se lloguets. Estos Els... que tenim ací, este verd, és ese... el verd, el verd té la seva emissora, pot mm. volar, és una cosa que es crea molt l'atenció. I després tenim aquest eh, dron de color roig, també molt brillant, molt bonic, que també du una emissora, un poc més gran de tamany i eh hi ha una diferència abismal entre un i l'altre, perquè aquest eh sí que compliria la normativa europea del joguet uh -huh. i aquest no. Aquest eh s'ha de això, eh no és considerat un joguet independentment de que porti una càmera. Si sí, la porta eh, la càmera. Que és el missatge que nosaltres solem transmetre als xiquets és que si el dron porta càmera ja no és un joguet en línies generals. Sí. Val? Eh, podria complir la normativa del lloguet? Sí. Podrien in, in, incurrir en altre tipus d'infraccions, llei de protecció de dades per el tema de què feren en aquestes imatges posteriorment? També. El Ai, missatge o no gravar principal. espais privats. Exacte. Ah. Atentar a la privacitat de les persones. Mm. Aleshores, el missatge principal per a un xiquet, per a d'aquestes de edats, és això. Si el dron que van a regalar-nos per el nostre aniversari, per les dades senyalades que s'apropen ara i tal, porta càmera, no és ser un joguet. Si, si el missatge fos encaminat a pares, es parlaria que eh, confirmaren que a la caixa del joguet que compren fique que complís la normativa europea del que és un joguet. Uh -huh. Molta, moltes coses s'ha de tenir en compte i eh, qualsevol no pot, això no ho comentàvem amb el comissari, eh, es passa en el, la policia local t'escolta en el Noi Poro i en Ràdio Gandia, sí, sí. que volar un dron no és volar un cachirul, una milotxa, no. eh, cal tenir en compte eh, perquè n'hi ha una normativa, eh, unes llicències, i ja que passa algun tipus d'examen. De, el, el primer de tot... Per exemple, eh, la policia local tenim dos drons. Este és el de la unitat Fènix de la policia. El, el de la unitat Fènix, sí. Eh, és un Mavic eh, 2 Dual Enterprise té una càmera tèrmica i una càmera normal a banda de portar accessoris com pugui ser l'altaveu ¿vale? ah. i la càmera hi podeu veure els dos tipus de càmera que té o sigui, per, per així es pot parlar sí, exacte no té micròfon nosaltres podem dirigir-nos a la persona de quina manera, fent les preguntes eh, per favor eh, si m'escolta al seu braç si al el braç és que ens escolta, per favor, eh, si pot caminar, al el braç, o si, no, o, o si té alguna feria sang, sangrant, al el braç. Si sí, pot donar les indicacions oportunes. I, en, i aleshores saber en què eh, més o menys on ens trobem, abans d'haver-la localitzat. I després tenim este dron, que és el que solem emprar des de la ciutat, és un Mavic Mini, este model és el 3 Pro, eh, al pesar menys de 250 grams eh, té molts, eh, moltes menys... Té moltes menys, el tindrem menys dies? Sí, no, eh, al pesar menys de 250 grams sí. té menys restriccions de vol. Va. Vale, el podem volar des de Va. ciutat. Geugger... La policia no, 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 ha de complir cap normativa, Va. entre cometes, val? però qualsevol usuari que comprarà aquest dron o, mate... o, o igual que este, uh -huh. que no es considera joguet, eh, hauria de complir els requisits. No? Qui som? Primer de tot, registrar-nos en la pàgina de l'Agència Espanyola de Seguretat Aèria. Després, eh, trau eh, registrar-nos com a operadors. És gratuït, no fa falta fer res, però eh, s'ha de fer aquest tràmit. Una vegada ja estem registrats com a operador, eh, tenim que treure una assegurança que és dron obligatòria de responsabilitat civil. Val? i hem de ficar el nostre número operador en algun lloc del dron i pot ser eh, en una pegatina, en un codi QR, troquelat. Bueno, cadascú de la. Sí, hi ha més opcions per a, per a triar. Sí, i després ja eh comprovar eh no fa falta una formació teòrica pels dross de de menys de 250 grans, però eh, sí que fa falta estar assabentat del manual de l'usuari que hem oferit a la casa comercial, de en quines condicions s'ha de pilotar i en quines no, o quines mesures han de tindre en compte. I a banda d'això, després han de consultar en unes aplicacions eh, que ens dona l'Agència Espanyola de Seguretat Aèria, en aquest cas en aire, eh, per consultar si n'hi ha cap tipus de restricció al vol per exemple, si és un paratge natural, eh, en Gandia no tenim eh, aeroports pròxims, no tenim restriccions de vol generals, però sí que està prohibit eh, volar sense autorització sobre el riu Serpis, en el paratge Parpalló Borrell, a la Marjal, en les dunes, i aleshores pues, són cosetes que sí que hem de, de complir i tindre en compte perquè després venen les infraccions, que són molt dolentes molta lletra venuda, molta a saber. Bueno, espere, que no, anem a anar a cap perquè els xiquets ja estan sí. inquiets, volen escoltar-te. Una cosa, jo no sé, eh, es pot fer volar ara un dron sí. o massa complicat? Eh, per ho eh, encara anem que, anem que siga... A, a fer-vos volar, el, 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 és un joguet i així na, ha... <laughs> que no tenen cap, verd. cap tipus d'accident. Eh, anem a, Bore. Bon dia. Hola, bon dia a tots. Mireu, vaig a mostrar-vos un dron de joguet que sí que podem volar des d'aquesta classe. Sí. Veieu? Això és un dron de joguet. El... Això és superdivertit. I el pot volar qualsevol xiquet menor de 14 anys. I ara, ara jo pregunte, qui vol per Nadal un regal d'estos? De Calça el braç. El o rei de Navidades, està més que clar. Bueno, pero... moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Bueno, anem a, a rematar nosaltres eh, perquè volen part, volem la part de la, de la docència, no? Què pensen sobre aquest tipus d'iniciatives que van més enllà d'una classe tradicional? Bueno, estem en la classe, en este cas, de tercer B del Col·legi Sant Francesc de Borja de, de Gandia i la tutora està amb nosaltres, ella és Sandra Sánchez. Sandra, bueno, bona vesprada. Bona vesprada. I la cap d'estudis del centre d'escolar, Amparo Martí. Amaro, bona bueno, vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, eh, la tutora, comenta'ns, estan rebolicats. Jo crec sí, que el dron és... es crea molta expectació. Eh, sí, és una activitat, és dir, que ve la policia i en seguida estan molt contents perquè són, aprenen coses que no veuen en el dia a dia. Ah. És una curiositat que tenen per els drons, per les pistoles, tot el que gasten, sí. val? la policia. I sí, estan molt entusiasmats. Però I s'ho no, passen no, molt bé. No, no només eh, tu ja estàs acostumada a rebre la policia eh, perquè paren de tutors, venen a parlar de moltes línies. Hem anat també a la policia. Ah. I és, sempre és una activitat que el grup que tinga els agrada molt. Ah, sí, tenen eh, molta curiositat. Amparo, com a caps d'estudis, eh, dona gust, no? Eh, voré un poc l'exercici de la classe habitual, tradicional, així en, en l'aula. Sí, nosaltres, ja t'he dit abans, que participem en totes les activitats que la policia ens, ens ofereix i, a més a més, en altres que l'Ajuntament es proporciona. Pensem que el nostre alumnat, eh, fora de l'escola, de, molts d'ells i d'elles no van a veure ni van a experimentar les coses que sí en l'aula, podem fer. I ens poden oferir l'Ajuntament, la Policia o altres entitats. Ah, I ja, ja fa un temps que porteu aquest tipus de, de visites eh, extra. Sí, sí, ja fa molts anys que participem en totes les coses i tenim eh, relacions amb moltes entitats com Espurna, la Policia, CEPAIM eh, que són l'organització que porta els ucranians, ah. també ASAEM, vull dir, una sèrie d'entitats que ens ajuden en el dia a dia a fer que l'escola siga més integral i més transversal. Ah una coseta, eh, Sandra Paro, sé que n'hi ha un parell de, de alumnes que estan esperant que els preguntem, estan per ací, qui són? Estan en quart. Estan en quart. Estan en quart. pues, canviem ah, d'aula, sí, podem anar allí, sí. pues, anem a l'altra aula per a parlar a alguns dels alumnes que pensen de tot això. Ens hem traslladat a l'aula de quart A del Col·legi de Sant Francesc de Borja d'ací de, de Gandia. I així tenim a Isra i a Nas. Són dos alumnes ¿Qué saben? Molvé, que es con ese Afons a la policía local de Gandía. Isra, ¿qué tal? Bien. Eh, Tú has participado en, en muchas visitas de la policía. Eh, coméntame, porque yo no sé si la patrulla de los perros, la patrulla canina, el eh, tema de primeros auxilios, los drones, eh, también, creo no sé si habéis ido a la policía a la central. Bueno, coméntame qué tal, qué, qué has hecho de todo. Pues en la policía local nos han enseñado los perros, nos han enseñado los coches y eso. Y, y una vez nos vinieron a hacer primeros auxilios para enseñarnos y siempre estar bien. Uh -huh. Muy divertido todo. Muy divertido y aprendes mucho ¿a que sí? sí. Bueno, coméntame, Anás, tu, tu experiencia. Eh, Tú también, ¿has hecho lo mismo que, que ella o qué has hecho? Lo mismo que ella. Pero no la misma hora porque si no estarían muy muy mezclados sí, sí. y cuéntame, ¿qué, qué, qué has conocido? ¿Qué has hecho? he conocido cómo se revive a una persona cuando se está ahogando, uh -huh. que se aprieta el pecho fuerte aquí y cómo son los perros cómo es la oficina de trabajo de la policía uh -huh. y los coches uh -huh. ¿Y, ¿y de todo qué es lo que más te ha te ha gustado, te ha llamado la atención? el perro ¿Te gusta? además te, supongo que te gustan los perros ¿Te gustaría tener un perro policía? Sí. ¿Cómo, cómo le llamarías? Shocks. ¿Cómo le llamarías al perro? Shocks. Ah, perfecto, lo tienes muy claro. Y una cosa, hemos venido aquí porque están, están ahora en el drones. Eh, eh, ¿Portate alguna vez? fue volar algún dron alguna vez? Sí, no. ¿Tú no? ¿Tú sí? sí no. Ah. Con un amigo que se llama Adam, que está en tercero B, que antes tenía un dron pequeño. Se lo regalaron por su cumpleaños y a mí me, me lo dejó probar. Y hay como unos botones para que se encienda y también se tiene que, re, se tiene que recargar. Claro. ¿Y, De, y es, es difícil hacerlo volar? Bueno, más o menos. Porque solo tienes que aprenderte los botones y si no te los sabes, a, a coger un uh, un papel. Y ponerlos ahí ah, y pegarlas. Eh, las chuletas, ¿no? Apuntaditas en el, sí. en el, en el mando a distancia. Eh, ¿Vais a pedir a los Reyes Magos un dron de juguete? Puede. <laughs> ¿Y tú vas a, a pedirlo? ¿Vas a ponerlo en la carta a los Reyes Magos? No. no. Hay, tenéis muchos regalos todavía por pedir, ¿no? Ya llegará el dron. Eh, bueno, ¿y a ti de todo qué es lo que más te ha gustado y de, de lo que has visto, has conocido? Sobre los primeros auxilios, porque yo de mayor quiero ser médico. ¿Quieres ser médico de mayor? Y claro, todos deberíamos saber, ¿verdad?, los primeros auxilios, tenerlos claros. Porque siempre hay, puede pasar algo. Claro. Eh, yo, de hecho, os iba a preguntar si de mayor queríais ser policías o, o no. Tú ya me has dicho que tú quieres ser eh, médica de, de mayor, lo tienes clarísimo. Sí. ¿Y tú, qué quieres ser de mayor? ¿Futbolista o policía? Pues, pues ahí está. De momento a estudiar. Bueno, gracias a los dos. Gracias. Adiós. Bueno. nosaltres punte i seguit en este programa perquè avui sí si podem veure la visita, una entrevista que hem fet en, en una jugueteria per veure com està la demanda de, de drons. Sí, Dani, ens hem vingut a una jugueteria per conèixer un poquet com funciona aquesta venda de drons. Parlem amb Maite, que ens va contar, no? Primer, eh, què és un dron? Com podríem definir un dron? Vale, un dron és un joguet volador, vale, tingueu de diferents formes, tingueu com aquest, vale, que és més del tamany mitjà i després tingueu com a més menudets que estan protegits les hélices perquè els menuts no es puguen fer mal vale, i així no puguen jugar en ells sense ningú perill. Clar, parlem de joguets perquè podríem diferenciar-ne no? entre dos tipus de drons així a, nivell general entre els joguets i és que necessiten llicència. Sí, és més professionals, diguem, clar. I quan comença tota aquesta venda de drons? Vale, pues els drons van a començar a vendre es farà un parell d'anys. La veritat que va ser una venda que van a començar a demanar tot moltíssim. Es va posar de moda. I, i esta moda, quins, eh, quin, quin era el públic? A veure, públics, clar, són els més menudets, és que sempre doncs, les llama més l'atenció, que un objecte vole, que ells es duen en el mando, però, clar, és per certa edat. Llavors, ara, encara que sigui un joguet, l'edat mínima és 8 o 10 anys. I a dia d'avui continua sent un reclam, esta moda de drons en Nadal, que ja ve d'ací poquet? Sí, encara solen demanar, no tant com fa un parell però solen demanar-los encara, sí. O sigui, podríem dir que és un dels regals més habituals. Sí, des dels quals sí. I quines són les preguntes més habituals a l'hora de comprar un dron? És a dir, instruccions, funcions o tipus d'ús que, que es puga portar a terme? Normalment el diuen que, que la resistència de la bateria. Per veure quant de temps pot estar el giguet xugant, Si dura molt, dura poquet, perquè clar, són tan menudets que donen una microbateria que claro, no, no té ta, tanta, capacitat com un professional. I una de les preguntes sol ser també, per exemple, la seguretat, és a dir, a l'hora de volar aquests objectes, eh, tipus de llocs o... Sí, solen dir que si són per a casa o zones comuns o per a l'aire lliure. Entonces, és un joguet i és per a zones comuns, diguem. Perquè per, per diferenciar i, i que quede clar, aquests no duen càmera de seguretat, no? És a dir, quan són joguets eh, no porten la càmera... A veure, hi ha alguns tros de joguets que s'hi duen càmera incorporada i el xiquet es pot posar unes ulleres 3D o unes ulleres que pot incloure el seu mòbil, i sí que per veure el que està el dron eh, en aquest moment passant. Sí que n hi ha joguers que duen càmera. I aquest tipus sí que necessiten llicència per a poder utilitzar-se? No, al ser un joguet no, però és per lo que el dic. Té que ser una cosa interna, és a dir, per a casa o algunes zones com un jardí privat i cosetes així. Entonces, si és en una zona ja pública, potser sí que les poden cridar l'atenció i demanar, però, al ser un joguet, és una, un joguet per a utilitzar a casa. O sea que en un principio, en casa, entre a partir de with the ones. Estas son las características que, que reunéis en estos joguets que son perara un reclamo en Nadal. Sí. Vale. Muchas gracias, Maite. A tú. Buscas una apuesta segura en moda y tendencias. Tienes si a la vista algún evento importante. No lo dudes. La mejor opción la tienes aquí, en Dimendi, en Gandía, calle mayor, número 34. La mejor atención personalizada. Calidad al máximo y también las mejores marcas. Es el caso de Lacoste, Fred Perry, Antoni Morato, Guess, Gemé o Naf, Nav y otras muchas marcas de calidad. Además, tienes el parking gratuito en los aparcamientos subterráneos del Serpis y El Prado. Al realizar tu compra aquí en Dimendi, entregas el ticket y aparcamiento gratuito. Ya lo sabes, la mejor opción además la tienes también a través de la web dimendi.com. No lo dudes. Dimendi, Calle Mayor, número 34, en Gandía. Jo lo tengo claro. I tu? Ahí estaba, allà amb vist el dron, un dels regals especials en arribar les festes de Nadal i de Reis. Nosaltres posem ja el punt i final. Ens acomiadem des dels cits de l'hotel RH Bairen, de primera línia de la platja, i la setmana que ve els esperem. Amb dos assumptes. Anem a parlar d'ostomia. Persones ostomisades, necessitats, reivindicació anem a aproximar-nos uh, a aquesta situació de les persones ostomitzades i també parlem del nou número, l'últim número de la revista Marchuquera, al peu del món serà la pròxima setmana els esperem Escoda Jorro Import Vehículos eléctricos, modelos ENIA y Enyaq Coupé, nueva gama de vehículos Sub, Kamik, Karo Kikodiak, Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb, Skoda al completo, más de 120 vehículos de ocasión con garantía, Daswell Auto, Chapa, Pintura y Mecánica Multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Horro Import, frente Dulcesol. Coda Jorro Importa, patrocinate el magazín de Telesafor.